Playa de Palma, perquè ja ha fet el sector privat la seva feina, per tant, el sector públic sí que l'ha de fer i s'ha de comprometre, i a més perquè és un destí pioner, és un destí turístic històric, i jo crec que en el final pues, és l'exemple perfecte per veure que segons quines polítiques s'implanten el sector privat, pues, reacciona.